Dins les moltes activitats que es porten a terme als centres educatius de la ciutat, dins els plans educatius d'entorn que tiren endavant l'àrea d'Educació i Formació de l'Ajuntament de Reus i el Departament d'Educació de la Generalitat, hi trobem el programa de creació artística. El programa de creació artística, inclòs dins el Pla Educatiu d'Entorn, s'ha consolidat com a programa específic aquest curs, tot i que des dels inicis del projecte ja s'han anat treballant activitats diverses. Les activitats d'aquest programa es divideixen en 3 grans blocs: la música, l'expressió corporal i els tallers manuals. Pel que fa a la música, realitza des de fa 2 cursos una activitat de musicoteràpia dirigida a alumnes de primària. A més, aquest any s'ha iniciat l'activitat de coral que realitzen 8 grups tant d'infantil, primària i secundària de diferents centres educatius de la ciutat. Un d'aquests centres és el Pompeu Fabra, al qual adreça l'activitat a alumnes des dels 3 als 12 anys. Com que són edats tan diverses, el que fem és intentar que amb el joc, amb alguna cançó, amb danses i tot això puguem que els més petits descobreixin la música i els més grans alhora, que en principi el descobriment de la música ja l'han fet, que puguin replantejar-se més coses i jugar amb les cançons i llavors, entre tots, com que els grans també ajuden els petits, em va molt bé. Una altra de les novetats d'aquest curs dins el programa de creació artística és l'expressió corporal. Es compta bàsicament amb activitats de dansa i de teatre que actualment segueixen 8 grups d'alumnes d'infantil, primària i secundària en horari extraescolar a raó d'1 o 2 cops per setmana. La idea és que els alumnes aprenguin a treballar en grup d'una manera disciplinada i alhora lúdica i que adquireixin conceptes i tècniques teatrals emprant la llengua catalana a través de l'expressió oral. Al CEIP Maria Fortuny, l'activitat s'adreça a alumnes de primària. És un taller de teatre en el que s'implica una mica els nens a que interactuïn de manera interpretativa, sobretot a partir de jocs. En aquest cas són nens entre tercer de primària i sisè i s'intenta una mica això, que a través de sobretot la llengua catalana cohesionar una mica socialment, que tots tinguin cabuda i una miqueta això, la interpretació, els jocs, una miqueta no fem d'allò de dir fem teatre només i únicament un text, però una miqueta això, que sigui divertit per ells sobretot. Cal destacar que tant les activitats musicals com les d'expressió són òptimes pel nostre projecte perquè permeten treballar els objectius centrals, que serien la llengua, la interculturalitat i la cohesió social, que a la vegada permeten assolir un altre gran objectiu, que és l'èxit educatiu de l'alumnat. El programa de creació artística no només treballa amb infants i joves, sinó que també fa participar les seves famílies amb la finalitat de crear espais d'interrelació amb les famílies d'un mateix centre. Amb aquest objectiu neix el tercer bloc d'aquest programa artístic basat en les activitats manuals. Aquests tallers de manualitats adreçats a pares i mares s'imparteixen tant en centres d'educació infantil com de primària i secundària i compten amb la complicitat d'entitats col·laboradores que realitzen aquest tipus de tallers oberts al barri, com poden ser ceràmica, patchwork, puntes de coixí o pintura, una de les activitats que es fa a l'IE Salvador Vilaseca. És alguna més que aprendre el fet de pintar, perquè molta gent ha vingut que idea de pintar no en tenia. Però m'imagino que també és la idea de sortir de casa, vens al centre on ve el teu fill, també t'impliques una mica en saber ells què fan, no està desarrelada totalment d'allò. Pensa que aquestes mares, quan és el Nadal i s'ha de decorar la sala d'actes, o quan és fi de curs, que a vegades hi ha alguna jubilació d'algun professor i s'ha de fer decoracions o s'ha d'ajudar a muntatges, elles col·laboren amb tot això, perquè ja que estan al centre s'impliquen una mica més. El Pla Educatiu d'Entorn de Reus va organitzar el passat 27 de gener una jornada per reflexionar a l'entorn del rol de les associacions de pares i mares com a impulsores i organitzadores d'activitats extraescolars als centres educatius. A la jornada hi van participar com a ponents un representant de la Federació d'Associacions de Pares de Catalunya i experts del món de l'esport i de l'educació complementària. Entre altres aspectes, es va informar de quin és el marc normatiu per organitzar aquestes activitats i es van explicar experiències reeixides que es desenvolupen a la ciutat de Reus en què l'esport ha funcionat com a potent eina integradora i de cohesió social. Un dels principals objectius dels plans educatius d'entorn és el foment de l'ús de la llengua catalana. És per això que dins les activitats dels plans s'ha organitzat un curs de formació dedicat als dinamitzadors lingüístics que treballaran ensenyant català als centres educatius. Els destinataris d'aquest curs són dinamitzadors lingüístics que després faran classes de català en centres educatius. El curs ha constat de 5 sessions i s'ha realitzat durant aquest mes de febrer.
Les activitats i la metodologia utilitzada pels agrupaments escoltes entre els més petits es traslladen des d'aquest any a les escoles gràcies a una activitat extraescolar inclosa dins els plans educatius d'entorn. Bàsicament el que fem són activitats, jocs, activitats manuals i tot dintre un marc escolta dintre de les possibilitats del que és una activitat extraescolar.